Tu vols seure, jo necessito seure. Respecte els seients reservats. Si ocupes l'espai per a cadires de rodes, jo no em poso. Tu pots anar per les escales. Jo necessito l'ascensor. La mobilitat d'aquestes persones és reduïda. El teu civisme no hauria de ser-ho. El bus i el metro dona prioritat absoluta a qui ho necessita. Barcelona, també, MB. Transports metropolitans de...